Bon dia, he tornat al Remanso Beach, estic aquí. Avui s'esperaven hores més grans, però bueno, encara ha de créixer, que la marea està pujant. I res, he vingut a l'Ildi i el seu germà ara vindrà ara, són uns companys del hostel de Grècia. I ara ens anem a fer surf, a veure què tal, si enganxem alguna cosa. Doncs ja estic entrant a l'aigua, ja estic canviat i tot, porto una mica de crema solar. A veure què tal les onades. No sé si podré gravar gaire perquè no tinc el suport bo de GoPro, però veurem què es pot fer. Doncs ja he acabat de surfejar, la veritat és que estic rebentat i ara tinc unes ganes de dinar que no m'aguanto. Però bueno, que ara haig de tornar al hostel, així que ara aniré cap allà. I no sé com ho he fet, però m'he carregat el banyador, si mireu. O sigui, l'he destrossat, me n'hauré de comprar un demà, suposo. I res, ara estic esperant ja el shuttle a veure si arriba i me'n torno ja cap al hostel. Ja tenim el shuttle aquí. Ara ja hem acabat de sopar i hem sortit, que hi ha aquí prop de la carretera hi ha uns rodeos, hem vingut a veure'ls, a veure què hi ha per aquí dintre. Espero que se'm senti perquè la música està fortíssima. Yo soy de rancho, soy de botas y a caballo, soy nacido y criado en el monte, en barrancos y brechas, me la he navegado, el olor a ganado, postales de mota y cantar de los gallos, con frijoles de agua y sal, mis padres. Ara la gent està apostant aquí i aquest, per exemple, porta 1.300 còrdobes, que crec que són com 80, una mica més de 80 euros, 90 euros així. I llavors, si el tio aconsegueix aguantar tota la ronda del rodeo, es guanya aquests diners. Juntar buenos carros, y aunque mi dinero sea ranchero, equivale lo mismo, no me lo he robado, los cerros forrados de la mota en greña, postales llenando. Es para toda la prueba de rancho, pariente. Aquest tenia com 300 dòlars, crec, o això han dit. I els ha guanyat perquè ha aguantat fins al final. O a caballo, o una troca ganadera, depende cuál sea el motivo, el negocio la habré hecho por la carretera, y se anda enfiestado, no más con plebitas, la Heavy me espera. La Virgen de Guadalupe, de un San Judas en el pecho,
Es cierto que soy creyente y aunque estoy muy plebe, también soy muy serio. Si se han preguntado por lo mujeriego, viene de mi abuelo. Con orgullo digo, soy de rancho y si visto de marca, no olvido el pasado. Los mejores consejos de un viejo muy agradecido a mi padre adorado. Y el cerro es testigo que entre los pinales yo me la he rifado.